esta vida hemos reído. Contigo al otro mundo voy a tientas rumbo a lo desconocido. Contigo. La companyia Pic-Pic, un grup de teatre de creació format per 7 joves garrotxins, ens presenta la seva primera obra el proper divendres 14 de juny a les 9 a l'Orfeó Popular Olotí. El grup va començar el passat octubre amb la intenció de dur a terme un taller creació de teatre on l'objectiu principal fos passar-ho bé. Partint de les improvisacions que han sortit amb les sessions setmanals, n'han creat una comèdia. L'obra que ens presenten tracta sobre la convivència i es centra en un pis d'una nena pija que lloga les habitacions per no haver de treballar. A mesura d'afegir-hi companys, es va convertint tot en una olla de grills. Han intentat buscar els extrems en cada personatge i el resultat ha estat una comèdia fresca i divertida que podrem gaudir durant les properes setmanes. L'estrena serà el proper divendres 14 a les 9. Després en faran 4 sessions més, una el dissabte 15 a les 9, dues el diumenge 16 a les 6 i a les 8 i finalment una altra el divendres 21 de juny a les 9 també. Podeu adquirir les entrades per 8 euros a l'Orfeó o també al bar L'Arcada de la plaça Clarà. Us deixem la promoció de l'obra perquè us en feu una idea. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought down to your knees. And I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. I'll be there for you. Tómate la última ya y abrázate a la tempestad conmigo. Y no tengamos miedo porque amor en esta vida hemos reído. Contigo al otro mundo voy a tientas rumbo a lo desconocido. Contigo.